On som ara, Borja? Ara estem a la plataforma artillera, a la part més important del Fort del Rot, i des d'aquí podem contemplar el castell de Sant Felip, que juntament protegia el Port de Mó. A l'altra banda tenim la Mola, que ja és del segle XIX, però també protegia el Port de Mó, i al voltant hi hauria més infraestructures. Els anglesos van fer molta construcció, a aquesta zona, a Silla de Rei, per exemple, van fer l'Hospital Civil. El castell, que la van crear ells amb el nom de Georgetown, van crear un conjunt de quartells per donar espai als militars. A Mó també es van fer quartells i un conjunt d'edificis militars. Arquitectònic, també tenim cases amb aquell color vermell característic dels anglesos i queda aquest paisatge tan interessant. Ens han deixat aquest legat arquitectònic, ens han deixat un legat gastronòmic també. Sí, realment són petites històries de gent que va venir aquí, anglesos, francesos puntualment, i per exemple en Kane, aquell governador que tothom recorda, que va estar més de 20 anys, ell era irlandès i va dur una patata, la patata irlandesa, que es va incorporar molt bé. En aquella època també es feia aquell menjar humil, racional, però enriquit per aquest tipus de productes que ell va també aportar en el camp. Millorar la raça de les vaques, per exemple, plantes forratgeres també es van incorporar i van millorar, i tot això va enriquir l'economia. També tenim certes paraules que tots recordem amb carinyo, i que algunes no s'utilitzen tant, però algunes sí. Sí, les hem de reincorporar. Un ull black. Ull black, exacte. Una punyada, un ull blau, sí. El xoc. El xoc, de pintar, si pissarra. Els mèrvils. Els mèrvils. No el trobem mèrvils a Ciutadella, mèrvils. Però bueno, no és el mateix, mèrvils. Els tornesclús, que coneix. Exacte. I el boinder. El boinder, no? Sí. També tenim d'ells. Curiositats. Curiositats, el púding, no? A nivell gastronòmic, que el consum del gin. Els anglesos, si no més del segle XVIII, i que és un legat importantíssim. El gin, per favor, sense gin no hi ha menorquí. I el consum del vi, la producció del vi, es va millorar moltíssim del que tenia en èpoques passades. Impressionant que fosso, m'encanta. Escolta, Borja, quines altres coses ens han aportat els anglesos? A veure, els anglesos van fer que Menorca tingués una part de la història diferent a la resta, no? Perquè van promoure la cultura. La burgesia, amb el seu enriquiment, va fomentar que la il·lustració a Menorca arribés més prest. Tenim personatges com en Pasqual Calbó, en Joan Ramis i Ramis, personatges il·lustres, i una societat que té interès cultural en el llenguatge. Escriurem en català, la resta no. Això abocarà a que en el segle XIX, i fins i tot avui en el segle XX, tenim el teatre principal, l'Ateneo, o sigui, un substrat cultural força interessant. Bueno, Borja, hem arribat al final d'aquesta visita guiada, que me podria quedar hores aquí, perquè supos que tindries moltes més coses que explicar-me. Ha sigut un plaer. Igualment, tu. Espero veure-te aviat i moltes gràcies. Adéu.